trabajadores en cuanto a... Cinc empreses ubicades al Delta Business Center de Viladecans s'han reunit amb l'alcalde per parlar dels seus projectes. La característica fonamental és que són persones que han iniciat negocis o que han sortit d'empreses on estaven treballant i han generat noves línies de negoci, nous projectes empresarials amb àmbits, alguns antics i amb àmbits nous, fent coses noves. Des de l'Ajuntament se'ls informa de totes les eines que Viladecans posa al seu abast per al desenvolupament satisfactori de les seves activitats. Bueno, sin duda decimos es una de las cosas interesantes, ¿no? Donde prácticamente se ve un poco la voluntad, el interés institucional, ¿no? En que la empresa privada pueda participar y pueda mejorar un poco en prestaciones y en colaboraciones en la comarca. La visita s'inclou dins el cicle de benvingudes a empreses de la ciutat, per conèixer de primera mà les seves necessitats, inquietuds i, en general, tot allò amb què el municipi les pot ajudar.